Here today, I was at the Green Lab talking about the energy crisis and Europe's way out of the crisis. And basically, if we are serious about tackling the energy crisis and the climate crisis, what we need to make sure is that we have shorter-term solutions and longer-term solutions, and they go hand in hand. We also need deepened European solidarity and cooperation to address these crises together, because these are European and global problems. And lastly, what we need is an energy revolution and a new way of thinking about our energy systems that is not for profit, but for sustainability and human well-being. Avui hem celebrat el primer workshop del Green Lab, el laboratori d'idees de la Fundació Nexe que treballa a les polítiques verdes. I la veritat és que estem molt satisfets perquè ha sigut un èxit en participació, en qualitat de les ponències i se n'anem amb moltes idees a casa. No és un tema fàcil, és un tema molt complex, n'hi ha moltes qüestions que afecten a aquesta matèria. Crec que serem d'ací amb moltes propostes per a tractar la temàtica, tant a nivell comunicatiu, tant a nivell científic. Crec que avui hem trobat la manera d'articular una possibilitat de comunicar en positiu i atraure a part de la població a l'hora que tractem un tema tan complicat i tan difícil com és el del clima. Des de la Fundació Nexe també, la veritat que estem molt contents d'haver col·laborat amb l'Institut d'Estudis de la Vall d'Albaida i amb la Fundació amb l'Institut Copiters per la seva col·laboració i bé, esperem que en propers anys continuem treballant amb ells i que puguem tindre un segon workshop del Green Lab el proper any.